gent que porta la marxa aquesta nit. I m'agradaria saber que us presentéssiu una mica i de què aneu disfressats. Si em sembla que tu ets el més indicat, m'han dit, per aquí, per respondre a aquestes coses. No, no, no. No, el més indicat no. Perquè això que no. Bueno, això no hi ha problema, no hi ha problema, hi ha de problema. Però tu, en el fons, què fas? Cantes, balles, toques? Bueno, sí, sí, una mica de tot. Bueno, toco, canto. Aquí tenim també... Això sí, cuidado, No es pot dir la marca, però és Christian Dior, que és l'actual. La... Wow, sí, sí. No, però per aquí hi havia unes noies que em deien que els agradaria molt explicar de què anàveu disfressades i que havíeu costat molt de trobar aquesta disfressa, no? No, bueno, sí, bueno, però no, mira, ella va disfressada de brasileña perquè el repertori hi samba i bossa nova i doncs una mica el disfress de brasileña, no? A més, carnaval, avui és carnaval, no? Jo vaig disfressada de cordobesa. Bueno, no sé, ara perquè no porto el sombrero, però també porto un sombrero, no? Ara no, perquè estem aquí als vestuaris i me l'he tret, no? Aleshores ell va disfressat de siciliano. I tu? Sí, de màfia. La màfia total, o sigui, està tot controlat, Aquest noi també va disfressat d'aigua, aquesta noia no. Ella porta, si tu veus, porta un vestit molt maco, de la moda dels anys 50, rockabilly, de rock and roll. Ell va vestit de gàngster de Chicago dels anys 20 i l'Amadeu va vestit del personatge de la morta a Venècia. Sí? No, que no està morta todavía, No. Solo ja acabada, no? Bueno, encarna l'actor d'Hippo Garde a la pel·lícula La mort a Venècia, oi? Sí. Escolta, cosa que m'agradaria saber, la marxa d'avui, o sigui, avui és una nit especial per la marxa que porteu? Sí, jo t'ho explico. Mira, ara després ve una setmana de Oremos al Senyor, no? 40 dies, més que res. Molts dies, no? Llavors s'ha d'aprofitar ara perquè no quede aquello del vicio reprimido, no? Llavors el carnaval va d'això, la gent es disfressa, pues, no sé, no? Per trobar-s'hi més... Sí, a gust, no? Però vull dir, vosaltres normalment aneu així disfressats o no? No, anem disfressats de nosaltres, no? Però avui anem disfressats d'uns altres perquè no ens perseguissi la policia amb allò d'alterar l'ordre públic, no? No, però... Efectivament, A mi m'agradaria afegir una cosa, que és que nosaltres... Thank you. No, ara en sèrio, que nosaltres, a l'assumpte del disfraç, hi ha molta gent que es pensa que els músics ens disfressem. I de fet, el disfraç del músic és el vestit del músic. Jo no sé si la càmera d'aquest senyor estarà recollint les paraules de l'orquestra Cervantina, però la veritat és que l'assumpte del disfraç, hi ha molta gent que realment pensa que ser músic és disfressar-se. Per nosaltres, disfressar-se de músic és vestir-se de la feina que fem cada nit als pobles d'Espanya, perquè nosaltres, després de tornar a Chicago, després... Saluda. Aquí tinc una persona realment important, que és el meu amic Joan. Últimament treballem junts a moltes puestos i ens fem moltes cosetes. Gràcies, Joan. I vols dir alguna cosa? No. Com si fossin. Sí. Llavors, aquest senyor és un dels nostres guitarres. Es diu Amadeo. Ens coneixem molt. Últimament ens hem enfadat una miqueta, però encara se'ns ha quedat el del llaç, vull dir. I llavors hi ha una senyoreta que es diu Josefina, que és sempre fina i sempre afina i sigue afinando i filma i sigma filma. Llavors aquest senyor d'aquí, sí, és molt maca, hi ha un senyor aquí també que també podria estar molt bé, conèixer-lo més a fons, acariciar-lo, i es volia fer tantes coses tan brutes, i es diu... Ja t'agradaria fer-lo, això, però bueno... Tenim que venir per aquí. Escolta, tinc el micro viu. Els Outsiders. Molt bé. Escolta, i això del nom de Serpentina, que la veu batejar el grup un dia de Carnestoltes? Millor que parli aquesta noia, que és la manager del grup. L'orquestra Serpentina, o sigui, no és una cosa d'ara, ni molt menys, vull dir... Va ser al setembre de 1979 a les festes de la Mercè. A les festes de la Mercè que vam muntar l'experiment, no? En plan, no sé, vam fer una actuació al Poble Sec... Perdona, no, al Poble Sec no, al barri, al Casc Antic. Eren les festes de la Mercè del 79. Aleshores, va anar bé,
del 79. Van a ver y bueno, es va formar el grup i van, jo me'n vaig a començar a encarregar de promocionar-lo i de, sí, soy la manager del grup. Me'n vaig a començar a encarregar de promocionar-lo i bueno, no sé fins ara, o sigui, han passat en total des del 79 fins al 86, 7 anys. I bé, ens ho passem molt bé perquè cada un té molt clar, no? Cada un li agrada la feina que fa i anem voltant per tot arreu. Avui estem aquí amb vosaltres. Molt bé, em sembla perfecte. Jo m'estimo més tindre molt fosc, eh? Molt fosc, eh? Molt fosc. Bé, com us deia, ara la segona part segurament ens avorrirà. Tradició que dimarts sa majestat Carnestoltes és jutjat per tot el poble. Hom creu que el seu govern hi ha massa disbauxa i no és bo. Per això Carnestoltes farà testament i després serà cremat. A l'endemà, dimecres de cendra, té lloc la processó de la mort, on tothom es disfressa en robes de dol. S'acabarà enterrant una sardina com a símbol d'abstinència i victòria de la Quaresma. Així doncs, només ens resta afegir Sa Majestat Carnestoltes fins l'any que ve. Ai, que boquera! Que descansi en pau! Oh, see.
Imagine, ritmo del reggae.